Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo, soc el Meronet i avui tornem a portar, per enèsima vegada, FIFA 2023 per Nintendo Switch. La veritat és que ha estat un joc que m'ha costat bastant escollir quina és la plataforma, perquè al final sabeu que, per sort o per desgràcia, el FIFA 23 és la legacy de Nintendo Switch és la legacy, vull dir, porten traient el mateix joc des del 2019, si no recordo malament. És el mateix joc exacte? No, té novetats com el futbol femení, millores en el tema de la Champions i coses d'aquestes que al final fan doncs, que la immersió del joc sigui millor. I Mironet, per què t'has decantat a tenir Play 5 doncs, per aquesta versió? Doncs senzillament perquè és que jugo molt en portàtil, és a dir, cada vegada més per temes laborals, per tema de tot, jugo molt al sofà mentre la meva dona mira sèries. Jugo molt al llit quan estic cansat o fins i tot mentre miro la tele o miro alguna cosa, doncs tinc sempre Nintendo Switch a mà. I FIFA doncs és un joc que sempre m'agrada molt, a més sóc una de les persones que sóc encara d'aquells romàntics i és que agafa la seva temporada i juga amb la seva temporada al FIFA, no? En aquest cas doncs farem un partit del que seria el meu equip, que es diu Harrogate Town, que és un equip de l'última d'anglesa, és dels pitjors equips que hi havia, vale? Cada any amb el Racing sempre fem la mateixa jugada, l'any passat ho vam fer amb el FIFA 22 a Play 5, i aquest any, tant ell com jo, doncs ens hem decantat per la versió de Nintendo Switch. Tot i que, val a dir, que a les versions de Play 5 i Series X han millorat el joc perquè han canviat el motor gràfic. La veritat no sé com ha funcionat, no sé què tal ha estat, però en aquesta ocasió, com podeu veure, us porto la versió de Nintendo Switch. És el millor joc de tots del món de futbol? Nope. És jugable i mola? Sí. A Nintendo Switch OLED mola molt? Sí. A Nintendo Switch OLED mola molt. Per temes laborals he hagut d'anar diverses vegades a Madrid i la veritat és que a l'AVE doncs, m'ha anat força bé tenir-lo. Perquè ja us dic, he pogut gaudir-lo i jugar-lo. Té moltes millores del seu antecessor 23 del 22? La veritat és que no us ho podria dir perquè com que us dic que el vaig jugar a Play 5, doncs no sé exactament si a Nintendo Switch ha millorat alguna cosa. Em va comentar Resident que havien tocat algun bug, em sembla, de les edats i poca cosa més, però és que la veritat és que és el primer FIFA que jugo a la Nintendo Switch OLED i la veritat és que el joc està força bé. Una de les altres coses que només faltaria a Nintendo Switch és que el joc és més barat, bastant més barat. Podríem dir que val el 50% que val a les versions de les altres plataformes, no? I això doncs per això, la portabilitat, i perquè mira, al final per donar-li una mica l'oportunitat, doncs he decantat per comprar-lo per Nintendo Switch. Vale, com podeu veure, els jugadors són molt dolents, la mitja és de 62, tranquil·lament. I ja us dic, sempre m'agrada molt, aquí l'he cagat, sempre m'agrada molt jugar doncs, amb els equips dolents i fer-me jo el meu manager i començar a pujar, i l'objectiu és, com sempre, jo no em passo, jo no deixo el FIFA fins que amb l'equip que jugui guanyi la Champions. Vale? Em portaran molts anys, perquè jo us dic, com a mínim són 4 temporades per pujar a primera sempre quan ho guanyi tot. Jo no jugo amb la dificultat més xunga, cosa que el Resident sí, jo jugo amb la penúltima, perquè si no, no guanyo ni a tires. I ja que estem, doncs no ens passem. I a més jo us dic que estic acostumat una mica a jugar al FIFA de Nintendo Switch, al FIFA de Play 5, i la veritat és que varia força. Amb què varia? Doncs varia sobretot, a part de l'estil gràfic, doncs amb el tema de com es mouen els jugadors i tal. Però en aquest cas, tot i ser una Edition Legacy, és un joc que està molt ben treballat en el seu dia, vale? És a dir, sí que és veritat que fa bastanta ràbia que portem 4 anys amb la mateixa versió de Nintendo FIFA, però és una versió que està molt, molt, molt retocada, ja està molt refinada i la veritat és que la versió funciona. Tant la intel·ligència artificial com els moviments, els jugadors... Sí que és veritat que la gespa es veu cutre, no ens enganyem, però ja us dic, al final, si vols jugar portàtil, és la millor opció que tens. Atenció, que aquí pot arribar el primer gol. Ah, aquí l'he cagat. Re. Costa molt marcar amb aquest equip, és a dir, us ho juro, és a dir, és duríssim. Vale? En mode portàtil, almenys a l'OLED, la veritat és meravellós. No us enganyaré, és que és molt bé, està molt entretingut, és jugar amb els Joy-Cons està molt bé. I evidentment, doncs exactament per això m'he decantat per la seva compra a Nintendo Switch, doncs per poder jugar-lo i per no haver d'estar sempre assegut davant de la tele per poder jugar al FIFA, no? Ja, molta gent ho diu i és cert, cagar jugant a futbol és top, és a dir, no hi ha discussió, és a dir,
pot ser molt pitjor, però si tu mentre estàs cagant pots jugar al FIFA a la Nintendo Switch, no hi ha res millor actualment. No he provat l'online, perquè com us dic, sóc un dels romàntics, sóc un dels que encara juga molt al mode carrera. Sí que és veritat que cada any sempre, ni que sigui, provo l'Ultimate Team, vale? I a Nintendo Switch funciona igual, tens les cartes igual, no sé si hi ha alguna limitació o a Play 5 fan esdeveniments que a Switch no fan, però ni idea, eh? Però jo us puc dir jo que de les altres versions, l'últim FIFA que vaig jugar a la Switch diria que va ser el 20, diria. No sé si va ser el 20 o el 19. I jo vaig estar jugant la mar de bé, hi ha cromos, hi ha molta gent que les compra. De fet, em va costar molt trobar-lo, el joc estava esgotat a tot arreu, literal, i havia d'anar a Madrid un parell de cops, jo vaig dir, necessito ja, fins i tot em vaig plantejar d'agafar-lo digital, imagineu-vos la falera que tenia per poder-lo tenir doncs, a l'AVE, no? Al final, sabeu que anar a Madrid són 5 horetes, entre anar i tornar, i em vaig fer doncs, bastants partits, la veritat, amb el meu mode història, amb el meu Harrogate no sé què, i la veritat és que està força xulo. Aquí veieu, aquest és una mica de gameplay, els comentaristes són els de sempre, vamos. No sé si han millorat alguna cosa o desconec, perquè com us dic, feia molt de temps que no jugava a la versió de Switch. Intentem buscar el centre. Fora, no? No ha sortit fora, àrbit. Malament. Em fa molta nostàlgia el FIFA Nintendo Switch perquè va ser dels primers jocs que vaig pujar una sèrie al canal de YouTube. Si no recordo malament, diria que fins i tot el de Nintendo Hype, que fèiem a l'Ultimate Team i l'objectiu me'n recordo que era fer la selecció catalana, me'n recordo, que l'equip es deia Catalunya en aquell dia. Un clàssic de molts, vale? I ja us dic, com podeu veure, doncs és la versió que va sortir l'última de Play 3 i la primera de Play 4, crec, doncs amb les seves possibles millores que puguin arribar a tenir i poca cosa més. Ja han incorporat a futbol femení, crec, per primera vegada, crec, a Nintendo Switch, perquè diria que no hi era. Això el Rishiken o algú que l'hagi tingut ens ho podria acabar de corroborar. I després, doncs, bueno, lògicament les músiques sí que són les del 23, etc. No? Les equipacions estan totes, diguéssim, actualitzades. Això, evidentment, no podria ser d'una altra forma. Hosti, quina cagada, tu, quina cagada bestial. Vale, doncs això és el que és FIFA. Farem el partit, anem 0-0, minut 40. Sempre faig 6 minuts per part, si no recordo malament. I és com sempre acostumo a jugar sempre a FIFA. Hi ha gent que ho fa en 4 minuts, però jo en 4 minuts no sóc capaç de marcar un gol. Com us dic, no estic jugant a la màxima dificultat, perquè és que seria un bany, cada partit em destrossarien. I haig d'agafar una mica més el ritme. A veure, busquem el centre. Tinc aquest davanter que remata bastant bé de cap, és bastant lent, però remata bastant bé de cap. A nivell de, ja us dic, a nivell de diferències que jo recordi, el mode, diguéssim, no hi ha mode volta, vale? El mode street aquest, no sé si està el 23 d'aquest any, perquè almenys el 22 sí que hi era a Play 5, no hi és, el mode, diguéssim, single player aquest de FIFA no hi ha estat mai a Nintendo Switch. Hi ha l'Ultimate Team, hi ha algun tema que em sembla que sí que és novetat, com fer com uns partits com molt ràndoms, amb porteries més petites o amb porteries més grans, no ho he acabat de provar, però diria que sí que hi és, que són com uns desafios o no sé què. Però ja us dic, jo com a romàntic i l'objectiu és portar-vos al gameplay. Sí que es pot fer foto i vídeo, perquè n'he fet. Si hi ha algun gol espectacular, doncs fas el vídeo, o si hi ha alguna cosa que et faci gràcia, doncs fas la foto. A nivell de bugs, jo no he trobat cap bug, la veritat. Com us deia, és una versió bastant ja, bastant molt treballada, la veritat. Aquí l'he cagat. I ja us dic, és un joc per jugar-lo sobretot. Es pot jugar sobre taula amb amics, lògicament, pots compartir mantos, es pot jugar amb un Joy-Con, bé, vull dir, no hi ha cap tipus de problema, però sobretot el tema de la portàtil. Si tens Play 5 i vols el FIFA i l'has de jugar sempre sobre taula, no te'l recomano. Et recomano, evidentment, que et compris el de la versió molt més potent. No només perquè el joc és millor, sinó perquè, com us deia, té més contingut, hi ha molta més gent que el té, segurament si et vas posar amb el competitiu també trobaràs a moltíssima més gent que el té, tot i que jo vaig arribar a fer competitiu, era molt dolent, amb el FIFA, crec que va ser el 19, amb un grup de Telegram, hi havia gent que s'ho currava molt, la veritat, segurament encara hi deu existir, perquè eren uns atrapats, i ja us dic, al final, doncs, era molt entretingut, i és molt entretingut, i el tema de Play 5, doncs segur que està molt millor a nivell de fins i tot de cromos que pots optar a aconseguir a l'Ultimate Team, no? Que és el, diguéssim, que és el mode de joc que més es juga i que més demana la gent, no? En
tema dels micropagaments i tot això, la gent es torna loquíssima comprant sobres. No hi ha, que això també és una mica rotllo, el tema aquest de poder jugar amb un jugador i un equip, és a dir, crear-te el teu equip amb els teus col·legues i anar repujant de categoria. És el millor joc de futbol? Bueno, sabem que de futbol a Nintendo Switch hi ha diversos jocs. La veritat és que a part del FIFA han tret per fi el Mario Strikers i també hi ha el Captain Tsubasa, que tot i poder no ser un joc de futbol a l'uso, sí que és un joc que és futbol, no ens enganyem, i funciona bastant bé, és molt interessant. El Mario Strikers és un altre joc que, tot i faltar-li contingut, és un joc que funciona també molt bé. Sobretot, sabem que Nintendo, els jocs portàtils de Nintendo són brutals i Mario Strikers no es queda en absolut enrere. Almenys amb l'OLED és meravellós jugar a Mario Strikers. Llàstima aquesta falta de contingut, que qualsevol dia potser farem les primeres impressions, perquè és un altre vídeo, un altre videojoc que se li ha donat molt poca cobertura, el van actualitzant i és, la veritat és que és completament una llàstima, no? Vale, doncs estem a menut 60, Arvid no pitis falta, estem 0-0, té mala pinta això, i us dic, em costa molt marcar gols amb aquest equip, és la primera temporada, em falten fitxatges, tot i això vaig 5è potser por ahí, i la veritat és que em salva bastant el davanter centre aquest i faig molts gols de cap. Va, per favor, a veure si podem fer un gol per Nintendo Hype. Busquem el centre al segon pal, no arribo. El Hale aquest l'he fitxat fa poc. Bueno, l'he fitxat al primer mercat de fitxatges, sabeu que al FIFA doncs pots escollir si vols fer el primer mercat de fitxatges o no, i el vaig agafar de jugadors d'aquests que no tenen equip, per tant està molt baix de forma perquè fa molt poc que ha arribat, es cansa de seguida, i això té mala pinta, té mala pinta. Bé, la traiem com hem pogut, i anem a intentar buscar el contracop. Vale, anem bé. Com podeu veure, en absolutament cap caiguda de frame. Busquem el centre, segon pal. Gol. Tot el tema de les celebracions, tot és completament igual. Com podeu veure, és que el joc funciona molt bé, la veritat. El joc és una fórmula que ja tenen. Per desgràcia, Legacy, com us comentava, que no el milloren gens. Però llavors, un joc que no millores perquè ja el tens 100% afinat, doncs lògicament com a mínim que demanar, no? Doncs que el joc funcioni. Doncs de moment un a 0, minut 70, no arriba, minut 68 per ser exactes, i ni tan mal. A veure si podem aguantar el marcador. Bé, perfecte, la traiem aquí com hem pogut. Jo espero poder optar els 3 punts que juguem a casa, i com us deia, és necessari. No sé si després voleu veure un partit del Barça, entenc que no, els jugadors s'assemblen, tot i si la Legacy... Sí que és veritat que els jugadors s'assemblen, no ens enganyem. I evidentment, com us deia, no? El detall de Play 5, aquí els cabells no es mouen com a la Play 5, aquí la roba s'embruta però és molt més cutre com a la Xbox Series X. Vull dir, és pitjor, sí, però és portàtil. I això és el que mola. I funciona, que això sempre està bé a totes les plataformes, lògicament. Oh no, era per passar la literal mal al mig, quina llàstima. Vale, minut 75, va, aguantem el marcador, fem catenatxo, què fem? Joc de possessió. No m'ha arribat aquí. Bé, l'àrbit. L'àrbit es posa pel mig? Oh, no arriba, tio, és que corren tan poc. Estic concentrat, eh? A mi em passa que quan jugo el FIFA em costa bastant parlar, i això que jo sóc un tio de xerrar, com ho sabeu. Vale, perfecte. Vale. Bé, aquest és el fitxatge estrella d'aquest any. Àrbit! Àrbit! Falta! Menys mal. Vale, aquí la falta sí que és diferent, em sembla... Ah, no, pita't falta, no? Sí. Pita't falta, aquí fem un canvi. I anem a buscar... Sóc malíssim xutant faltes. Anem a buscar la rosqueta i el cap dintre. Golazo de falta, per favor, el primer gol de falta que faig, bueno, és que he jugat 20 partits, no crec que més. Golazo de falta, col·loquem el 2-0 al marcador, esclata aquest estadi que no sé ni com es diu, és a dir, l'estadi de les Moreres, tranquil·lament. I aquí veieu la definició, no sé, la física de la pilota és xula, la física del porter és xulo, el públic no està gens malament, evidentment la repetició, vull dir, és que és tot lo típic, no? Tot completament el típic que podria ser
Doncs un FIFA, com us deia, foto i vídeo. Aquí fem el vídeo de la falta, si volem. Sabem que tenim 30 segons de vídeo, després ho podem penjar, a Twitter. I lògicament foto també, no? Ja que fas vídeo, doncs evidentment tenir foto. 2-0, doncs sembla ser que sí. Tindrem els 3 punts. Tornem a tenir les primeres impressions en Intent Hype d'un FIFA. Seria interessant també poder-lo comparar amb les primeres impressions que vaig fer el 2019, perquè estic bastant segur que les vaig fer. En aquesta versió, evidentment, això ja està des del 2019, doncs sí que pots jugar amb els teus amics online, fins i tot es poden fer com una sèrie de temporades per saber doncs, com vas, no? Si vas guanyant o vas perdent amb el teu amic. Hi ha gent de la comunitat que se l'ha comprat, uns 3 o 4 persones, i hauríem de fer un dia, animem-nos a fer alguna lliga, uns partidillos, ni que sigui en plan guarro una tarda, perquè sempre és divertit. No he provat amb wifi, com us deia, perquè no soc massa d'online, no he provat amb wifi com val online, però imagino que deu anar força, força bé. De fet, el FIFA 19 anava bé online, entenc que el 23 doncs també. Al final són les primeres impressions d'un joc que ha sortit fa relativament poc, fa un parell de setmanes, tres, i no he pogut encara testejar-lo de tot. De fet, no he creat encara l'equip de l'Ultimate Team. Àrbitre, això no és falta, de veritat. Vale, minut 87. Estem a punt d'aconseguir 3 punts importantíssims. Tots els punts són importants si el que vols fer és pujar ràpid a primera i guanyar la Champions, que aquest és el meu objectiu que sempre tinc, vale? Que sóc un romàntic del FIFA. Bé, segurament tard o d'hora faré la meva Superliga també amb el Girona. Sóc també molt de l'estil d'agafar els equips catalans i portar-los... Ui, pilota al pal, per favor, traieu-la. Bé, de portar-los al top. M'encantaria tenir el Sabadell també, llàstima que el Sabadell no hagués pujat, perquè és una altra lliga que m'encantaria fer i agafar el Sabadell i portar-lo a primera, però bé, ens haurem de confirmar amb el Girona i intentar guanyar alguna cosa important amb el Girona, no? Va, dóna-la. Bé, tinc els jugadors bastant cansats, però s'acaba el partit. Doncs poc més a mostrar-vos del que seria FIFA de Nintendo Switch, la versió Legacy. El joc en físic el podeu trobar per preu recomanat, són 39,99 a qualsevol lloc, si el trobeu, perquè us dic que costa bastant de trobar. Jo crec que s'han venut més del compte o més del que esperaven. Hi ha bastanta gent que té la Nintendo Switch i per fons i filles, doncs com ho veieu, és un joc completament funcional i que respon. Podria ser millor, és una llàstima, és l'últim FIFA. Perquè recordeu que com a mínim canviem de nom, que han perdut la llicència de FIFA, els d'EA Games. I haurem de veure què passa en un futur. Tant de bo això es peroni a la competència, que encara crec que això s'ho queda 2K. Tant de bo facin una versió del nou FIFA competent a Nintendo Switch. Tant de bo. Vale? Doncs família, moltíssimes gràcies per tot. Deixo això aquí, ja ho deixem aquí. Pugueu veure el joc. Qualsevol dubte ho deixeu als comentaris. I res, espero que us hagi agradat i fins la pròxima. Adeu!